I si avui muntessis un sopar complet en menys d'un minut, només mirant el teu plat amb ulls nous? 5 claus per menjar sa: no busquem plats perfectes, busquem un joc ràpid que puguis repetir cada dia. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp, escriu plats i t'enviaré gratuïtament la guia que t'ho farà més fàcil. Aquesta nit mira el teu plat i busca la base. Hi ha arròs integral, pasta integral, patata o pa 100% integral? Si no, pensa què hi podries afegir en quantitat petita. Busca la proteïna. Hi ha llenties, cigrons, mongetes, tofu o tempeh? Si falta, afegeix-ne una ració petita al costat. I busca el color vegetal. Hi ha almenys mitja ració del plat amb verdura? Pot ser amanida, verdures al forn o una barreja saltada suau, per exemple. No oblidis que estàs entrenant una mirada nova i cada dia serà més fàcil. Per no haver de fer-ho sola, ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu plats. T'enviaré una guia que t'ajudarà.